Castellbò va ser el primer gran procés inquisitorial que va haver-hi a Catalunya contra els càtars. I es pot dir que va ser una tragèdia, tant pel cantó dels inquisidors com dels heretges. Soc Joan Ribó Grau, soc el president del grup de Diables de l'Alt Urgell, que som els que muntem aquesta festa. El que representem, fem tot en plan pirotècnica, representem que es crema al poble, perquè a l'època els inquisidors van cremar el poble de Castellbò, i això ho representem amb foc vermell i bengales d'intermitència, i acabem amb castell de focs. El poble de Castellbò ha tingut diversos problemes amb diferents inquisidors, entre ells Pere de Cadireta, el qual està a Santa Maria de Costoja, que és unes ruïnes que hi ha aquí a prop, que era un antic monestir. Van desenterrar els vescomtes i els van intentar cremar, i tot el poble, al veure el foc des del poble, van anar i es van carregar els inquisidors. Deixeu-me anar!